L'ansietat és una reacció normal que tenim les persones davant de situacions d'amenaça. Ens ajuda, és un sistema d'alerta que ens ajuda a fer front a aquesta amenaça i d'alguna manera és adaptativa perquè ens protegeix l'organisme davant d'aquesta amenaça i ens ajuda a fer-hi front. A vegades, però, aquest nivell d'activació és tan intens que ens impedeix dur una vida habitual, una vida normal, i ens apareix inclús quan l'amenaça ja no hi és i ens causa malestar. Hi ha diverses tècniques amb estratègies que han mostrat eficàcia per reduir els nivells d'ansietat, com per exemple diversos tipus de relaxació a través de la respiració o la relaxació muscular, la meditació, com el mindfulness, l'activitat física i també el fet de distreure'ns fent activitats d'oci que d'alguna manera ens permeten desconnectar i relaxar-nos. A més, per mantenir uns nivells baixos d'ansietat és important que tinguem uns hàbits de vida saludables pel que fa a l'alimentació i el son i que evitem el consum de cafeïna, d'alcohol i de tabac.